Bueno, té moltes coses que tenen els lots anteriors, però el 2010 jo crec que ha sigut un canvi en... respecte als seus anteriors immediats, diguéssim, de deixar-me anar una mica i tornar als principis, no? De no pensar tant en la part que no és música, diguéssim, no? La part de vendre-ho, la promo, les webs, el màrqueting, tota aquesta història, i de videoclips i demés. I una mica era fer el disco per fer-lo i per passar-ho bé, i si sortia bé, doncs bé, i si no, no, no? Però que el disc no estigués pendent de tota la resta. No, no, de fet, a principis d'any, quan vaig matar l'Estanislau, que a més va ser aquí a Cardedeu, va ser com, no tinc ganes de fer res més, estic fart, vull descansar, i per tant, si feia alguna cosa, era com per mi, no? Agafar la guitarra, fer una mica un disco i... però ja està, treure-la així amb el meu segell i no fer grans parafernàlies, no? I així ha sigut, el que passa que, bueno, a la gent li agrada i s'està fent gros la cosa, però com que més o menys estic fent, bueno, com que faig el manejament i tot plegat, també estic controlant que aquest, entre cometes, fer-se gros sigui un gros de bon rotllo, diguéssim, no? Que no sigui una cosa que sigui molt esclau de la premsa, d'aquestes coses, no? O sigui, fer concerts, això està bé, però ja m'agrada poder dir que no a certes coses que em tornarien a fer funcionar com a... Sí, bueno, la mort de la meva àvia, no? Quan es va morir l'àvia va ser un moment important i trist, però també molt maco, no? De que es tancava un cicle i que li estàvem molt agraïts i em va sortir de dins fer aquesta cançó, no? Era, bueno, va ser molt maco. Protagonistes és una mica el... una cançó neutral, o sigui que jo no volia decantar-me massa, però que parla sobre una mica la societat, no? O no és que parli sobre la societat, sinó que és com una foto que jo, des del meu punt de vista, li faig, no? I volia fer-ho de manera neutra perquè fos una mica una manera de no sé, de veure la societat de dues maneres, no? Si tu aquella cançó te l'agafes amb bon rotllo, és com la festa de la gent i tothom està passejant i tothom s'està creuant i estem tots aquí, i molts no ens coneixem però estem tots aquí, és una festa, no? I els dies que tu prens amb negatiu, doncs, també funciona la cançó en el sentit de dir, hòstia, estem tots aquí, no ens diem res, no ens coneixem els uns als altres i anem tots a la nostra, no? I una mica era fer una foto neutral però festiva a la vegada, no? Llavors hi ha dies que allò és una festa i hi ha dies que allò és un agòbio, no? De dir, hòstia, quina merda i quina llàstima que funcionen d'aquesta manera. A veure, avantatges moltes, perquè si no, no ho faria també, eh? Vull dir, jo sóc imparcial amb això. Però diguéssim que el fet de controlar-t'ho tot et permet fer el que vols. O sigui, jo estic fent les coses com vull, toco aquí perquè em fa il·lusió i no toco en un altre lloc perquè no me'n fa. La portada l'he fet d'aquesta manera o he triat aquesta foto perquè ningú m'ha dit, trec el disco o faig els videoclips o les promos que em don la gana, no? També és veritat que això comporta moltes més hores de feina, molta més feina, molt més marrons, tots els marrons van a mi, no hi ha ningú aquí a atribuir-li, i llavors, i no sempre, bueno, no sempre no, quasi mai hi ha pasta per fer les coses, imagina't per fer-ne 7 a l'hora, no? O sigui, no cobro ni com a músic, no cobraré ni com a mànager, ni com a productor, ni com a res. Però bueno, o sigui, aquest cop no era una cosa per fer-hi diners, sinó era una cosa per passar-ho bé i per tant, si ha de dependre d'algú o una de les parts, ja no estic fent el que jo vull fer, sinó que ja li haig de donar comptes a algú, no? I no, risc d'èxit no, no n'hi ha mai de risc d'èxit, ojalà anés bé. La qüestió és que és fer el que es vol, o sigui, jo després de 12 discos ja he vist que cantant en català no hi ha res a fer econòmicament, diguéssim. O sigui, els que ho fem perquè ens agrada, perquè creiem en això, no? Vull dir, jo si penso en català no em fotré cantar en anglès, no? Però com a negoci ni un, per tant, passar-ho bé. És que jo i la revista de rock no ens entenem gaire. O sigui, jo crec que està molt bé el que fan, però em sembla que són línies diferents. Llavors, a vegades, quan la gent no t'entén del tot, pot semblar estrany, no? Jo em considero una persona normal que faig el que em ve de gust i com vull, no? I llavors, això et sembla la mar de normal, tothom vol fer això, no? Però bueno, jo suposo que també són maneres de fer. Tampoc és que sigui una persona superfàcil. Jo sóc de fer les meves coses i m'agrada fer les coses de la meva manera, no? Evidentment que cadascú faci les seves, però quan haig de fer-ne jo amb altra gent, per exemple, en The Rock, doncs evidentment m'agrada intentar que siguin a la meva manera, també, no? Llavors, a vegades xoquen les coses. Doncs em va portar moltes coses, o sigui, vaig aprendre molt. Vaig aprendre què m'agrada fer, vaig aprendre què no m'agrada fer, vaig aprendre també a agafar taules i a agafar professionalitat. Vam estar 5 anys de gires i vam tocar tot arreu i vaig tocar en molts grups. Em va ensenyar també a treballar en grup, érem molta gent a la banda i a les projeccions, videoclips. Vaig aprendre sobretot el tema de màrqueting, que no en tenia ni idea abans, de com vendre's i com fer videoclips i com has d'enviar les coses a les ràdios i aquestes coses que al principi has perdut. Però també m'ha ensenyat moltes coses que no vull repetir, no? De ser esclau
de mànagers discogràfiques i coses. En aquest cas, discogràficament, vaig estar molt content amb Música Global i amb ells he muntat el subsegell Amniòtic, que és el meu. Però sí que són dinàmiques de molta pressió, no? De dir, això ha de sortir, hi ha videoclip, s'ha de vendre... Quan en realitat era una broma entre amics i així és el que fèiem als directes, no? Llavors, vaig aprendre moltes coses, bones i dolentes, i ara, fruit d'aquesta experiència, estic fent aquesta altra. Jo és que sóc músic i tampoc... Ja fa molt temps que no poso les lletres dels discos perquè no em considero escriptor i em faria vergonya considerar-me'n, no? Jo, les lletres van amb les músiques i per si soles no... I en aquest cas, tant les lletres com les músiques les he volgut no composar. O sigui, en general, el que m'agradava era que després de molts anys i molts discos, aquest fos un procés diferent. De dir, hòstia, sí, jo em puc posar a composar una melodia i una partitura i serà el que sempre he fet. Però tenia ganes d'agafar la guitarra, deixar-me anar una mica i a veure què passava, no? I llavors amb les lletres vaig intentar que fos igual, no? De dir, més que intentar fer alguna cosa que és el que jo vull ser, intentar que surti el que jo sóc. I si sóc una merda, pues, que surti tal qual. No? Les lletres una mica ha sigut deixar la primera idea i amb les músiques igual. No? I el concepte del disc me'l prenc d'aquesta manera. De dir, això és el que sóc i per tant no haig d'arribar enlloc i per tant ja no hi ha pressió. Si ets el que ets, només has de ser. No? I és molt més fàcil. Molt millor que fa molts anys. O sigui, ara hi ha músics molt bons, realment. El problema és que com que hi ha músics molt bons i també hi ha molta ganes de que hi hagi un boom, no? I que el panorama i no sé què, doncs també es cola gat per llebre a vegades. Hi ha molts grups molt dolents, també. També s'ha de dir. Però bueno, jo crec que estem molt millor que fa uns anys. Molt millor. O sigui, hi ha grups boníssims. Joan Colomo, Anímic, Standstill... Passa que, clar, depèn de quina revista parli del panorama, només existeix un panorama que canta en català, no? Jo crec que és un panorama de la música del país, que hi ha grups increïbles, no? I no tots canten en català, però és igual això. O sigui, el que és important és que cadascú canti en la seva llengua. Si els que cantem en català ho fem per política, jo crec que ens estem equivocant. Jo canto en català perquè els meus pares i jo parlem en català, però si un tio a casa seva parla en castellà, no té lògica que parli en català perquè li funcioni, no? Llavors, jo crec que com a catalans i com a cosa lingüística, el que hem de fer és valorar que cadascú canti amb la seva, no amb la nostra, digues. Depèn de quin sentit, sí. A nivell de sortir als mitjans, a nivell de sortir a subvencions i tal, va bastant més bé que si cantes en castellà, per exemple, no? Tot i que si cantes en castellà tens molt més mercat. O sigui, no estic dient que una cosa sigui millor que l'altra, però em refereixo que això d'aquestes escenes que es creen, que s'obvia tota la gent que canta en castellà o en anglès, a mi em sembla malament. Jo crec que tots som joves que estem intentant fer la nostra música amb la nostra llengua, cadascú amb la seva, no? I llavors, jo trobo que quan es mescla la política és quan ens equivoquem i és com es van equivocar els anys 90 i és el que hem d'intentar que no es repeteixin. Crec que l'important són les cançons. O sigui, jo faig cançons i m'agrada que la gent les escolti i pugui venir aquí i se les sàpiga, no? I jo com a creador de cançons m'agrada que arribin a la gent. Si la gent no està disposada a pagar-les, doncs s'han d'inventar coses d'aquestes perquè almenys doncs les puguin sentir d'una altra manera, no? Jo, mira, la gent que fa música per diners, doncs, estan marxant del panorama perquè no n'hi ha, realment no n'hi ha. Llavors, potser, com a única cosa bona, com a dany col·lateral bo, és aquest, que només quedem els que realment ho fem perquè volem, no? Perquè de perdre-hi diners i perdem molts diners. Però és divertit, jo crec que està canviant molt tot el panorama i tota la gent que s'enriquia perquè sí, ja està veient que això no és rentable, no? Llavors, és una llàstima perquè realment grups com nosaltres, com la iaia, com els que estem avui aquí, podríem estar vivint del que fem i no ho estem fent, no? I hem de tenir dobles feines i potser el resultat seria millor. Però bueno, mira, estem en aquesta època i és el que hi ha, no? No ho veig ni bé ni malament. Si els llocs paguessin el que han de pagar, sí, però és que tampoc és el cas, no? Jo crec que tot ha anat baixant i és com... Uns no es compren discos, els altres, les discogràfiques, no sé quantos, els concerts no poden pagar tant, la gent no va tant als concerts. Arriba un punt que dius, bueno, no hi ha cap pal on agafar-se, no? Llavors, bueno, jo crec que és... La conseqüència de tot això s'està veient. Tots són grups acústics, tots són grups de molt poques persones, els videoclips són d'una càmera i va catxuta, els concerts es graven en acústic, les sales programen en acústic, tot és molt més reduït. És el que hi ha. Ara, jo espero que no sigui per sempre, perquè és un sistema bastant reduït i limitat de fer música, no? Però bueno, és el que hi ha.